Benvinguts al Friki Online, càpsula número 77. I avui portem dues novetats de l'editorial Underbrain. Editorial d'aquí i petita, aquestes editorials que avui en dia necessiten molt de recolzament i és encomiable la feina que estan fent de seguir publicant, ja que es mouen molt a través de fires, de les fires de còmic independent, etc, i estan totes parades. Per tant, a sota teniu la seva web per si voleu aconseguir alguna de les novetats que us les enviaran, i a més us enviaran algun punt de llibre i algun regalet. Bé, anem per parts. Holocausto viral de Bai Martínez és un còmic d'humor on també hi entra la crítica, hi entra el sarcasme i també, com no, la tendresa i la tristor envers la situació. Bé, de què ens parla? Evidentment, del que està passant. Més aviat del que va passar. Ens parla del confinament. Són històries d'una pàgina, dividides en en 3 tires de 2, tot és el mateix format, i cada una és una petita historieta, un petit acudit del que vam conèixer tots. I ens sentirem reflectits amb humor per tots cantons. Des de la copi de paper de vàter fins als policies de balcó o, evidentment, els passejadors de gossos compulsius i també superherois com Spider-Man, que no troba mai la manera de sortir del llit. S'hi queda sempre. Bé, un còmic divertit per intentar de treure'ns un somriure sobre el que hem viscut i el que estem vivint. L'altra novetat és aquesta, és una Mi Madre Muerta, de Jess Mark, una autora americana, que és una preciositat. És un còmic molt petit, és un còmic de grapa, amb un dibuix molt bonic, amb un dibuix a 2 tintes, i que ens explica una història realment divertida i surrealista, on en una espècie d'illa haitiana, no sé massa bé per on corren, un parell d'amigues, una d'elles se li va morir la mare en un incendi i va fer un conjur per intentar de salvar-la, la qual cosa la mare li va quedar encastada al cap. I porta la mare que va parlant i li va fotent bronques, i aleshores està intentant de buscar el conjur per separar-se de la seva mare. Molt divertit, amb aquest punt de surrealisme, màgic i molt sorprenent. Val molt la pena aquesta història de déus, de mitologia i de quotidianitat, i de noies i de nois, i de tot el que ens puguem imaginar en una història molt interessant. Seguim llegint còmics i salut a tothom.